La comitiva oficial ha arribat a l'estació de Figueres Vilafant 47 minuts després d'haver sortit de Barcelona. A fora de l'estació els esperava una protesta organitzada pel sindicat Unió de Pagesos. Un grup de pagesos expropiats s'han concentrat per exigir a DIF que els pagui els 5 milions d'euros d'indemnitzacions que els deu. La companyia ferroviària va expropiar les seves terres ja fa 3 anys i els pagesos asseguren que només han cobrat una part de les indemnitzacions. A més, es dona el cas que DIF va ampliar l'ocupació dels terrenys i ara vol compensar els antics propietaris amb un preu inferior al seu valor real. És una cosa indignant i vergonyosa que estiguin inaugurant una infraestructura i encara no hagin pagat una cosa més elemental, que és la terra que han pres injustament els pagesos, perquè ningú se la volia acabar venguent i per tant ha sigut una expropiació forçosa, i el que és vergonyós és que això hi ha gent que els hi van prendre la terra i van signar papers 2008, 2009, 2007 i que estiguem al 2013 quan inaugurin això i encara deguin més de 5 milions de pessetes, d'euros en els pagesos, a part dels que hi ha aquí i molts altres de les comarques de Girona. Independència! Unes 300 persones s'han concentrat davant dels accessos de l'estació de l'AVE per protestar contra la inauguració d'avui. Diferents entitats i partits, com la CUP o la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca, han denunciat que amb les obres de l'AVE s'ha menystingut el servei de tren